Hola, som la Pegatina, estem aquí a l'Ítaca i aquesta nit liarem aquí un pollastre i de tot. Bueno, per nosaltres el camí a Ítaca jo crec que és el camí a la llibertat, no? A la llibertat personal, individual i al conjunt de persones, no? Sortirem per Bananeres, de la crisi del matí. Sortirem per Bananeres, sempre hi ha verí d'ahir. Sortirem per Bananeres, l'altra lluna és un perill. Sortirem per Bananeres, oh, ai.